Can Gruart ha acollit la primera xerrada per informar els veïns i veïnes del sistema de recollida selectiva porta a porta que l'Ajuntament impulsarà a partir d'aquest mes d'octubre. Durant la presentació, l'alcalde David Mascort ha explicat que actualment s'està acabant d'ultimar el model que s'implantarà al poble amb la resta de grups i ha avançat que per aquest 2014 no s'apujarà la taxa d'escombraries. El fet de fer el porta a porta a Vilablareix suposarà mediambientalment un estalvi de tones que tirem de CO2 al medi, un estalvi molt important, aproximadament el 35% del total que hem de reduir, i econòmicament servirà perquè en els propers anys, si el 2014 segur que no s'apujarà la taxa, i si ho fem bé, que esperem que sí, el 2015 reduirem fins i tot la taxa que paguen els veïns d'escombraries. La xerrada on hi han assistit més de 200 veïns i veïnes del poble s'ha fet de forma simultània en dues sales del Centre Cultural de Can Gruart, on hi ha participat l'adjunt a la direcció de l'Agència Catalana de Residus, Francesc Giró. L'alcalde ha explicat també que l'actual sistema de recollida de residus és deficitari, ja que amb el que es paga a cada casa no es fa prou per cobrir la despesa. D'aquesta manera, amb el porta a porta es pretén ser més sostenible i ha afegit, si el percentatge de recollida és alt, es podria reduir la taxa. Aquest setembre es portarà a terme la campanya d'implantació, és a dir, es repartirà tot el material necessari a les cases i es faran reunions i xerrades per explicar com es portarà a terme la recollida porta a porta. I és a partir de l'octubre quan es posarà en marxa de forma definitiva aquest sistema de recollida selectiva. Llavors direu si la resta és un 10% perquè em doneu un cubell de 30 litres tan gros. Val.